Fabio. Bé, hem parlat d'inclusió i el següent ponent el que parlarà és de democratitzar la ciència. I en aquest cas de fer-ho amb un invent, amb un petit gran invent, podríem dir, revolucionari, que és el microscopi Foldscope. Petit gran invent us ho dic perquè el porta, ara quan entri, el porta dins de la butxaca aquí de la camisa, vull dir, imagineu-vos que petit és. És un invent que ha guanyat el Premi Golden Goose de l'Associació Americana Avenç per la Ciència i que ara mateix ja ha arribat a més de 2 milions d'alumnes de tot el món. De les seves característiques i de la seva història ens en parla el seu coinventor, el CEO, i que ell és doctor en enginyeria mecànica per la Universitat de Stanford, Jim Cybulski. Molt bona tarda a tothom, és un plaer per mi ser aquí amb tots i totes i és un plaer també tenir l'oportunitat de parlar de la nostra feina. Soc en Jim Cybulski i soc el CEO de Foldscope Instruments. Avui m'agradaria parlar-los de la feina que hem dut a terme per a crear o aspirar a crear mils de milions de portals al microcosmos. En una paraula, la nostra missió es limita a dir accessibilitat. Nosaltres fem que la ciència sigui accessible a les ments curioses a nivell global, a través d'eines de baix cost. Aquesta noia viu en un poble remot de l'Àfrica i un element molt valiós per la seva família és garantir que ella pot tenir accés a una bona educació, fins i tot més que els seus germans. Per a ells, l'educació és una manera de sortir de la trampa de la pobresa i per a molts nens i nenes pot ser, de fet, l'única manera de sortir de la trampa de la pobresa. L'educació tradicional a moltes escoles depèn profundament de la memorització de materials docents i de documents teòrics i no es té en consideració la importància del debat crític i la creativitat. Ens podem preguntar per què fem foldscopis, per què viatgem a indrets com aquest lloc tan remot de l'Àfrica per fer-hi seminaris. Quin valor aportem? Doncs si analitzem aquesta fotografia veurem com la noia té quelcom aquí a la falda, que és un foldscopi, un pleniscopi, si no n'havíeu vist mai cap, això és un pleniscopi, un foldscopi. I a nosaltres ens sembla molt interessant veure el procés que du a terme aquesta noia en aquest procés d'aprenentatge, en aquesta corba d'aprenentatge sobre com utilitzar un microscopi. La brillantor dels seus ulls és fantàstica quan va veure un organisme microscòpic per primera vegada. Per nosaltres això ja val la pena. El motiu pel qual això és important és que nosaltres volem que les nostres eines revelin que el món és molt més gran del que hom pot imaginar i que hi ha oportunitats que moltes vegades no ens atrevim ni a somiar. L'educació no és només obtenir la nota més alta en un examen, sinó que també ha d'incloure una passió per la vida i un amor per al coneixement. Volem contribuir a obrir els ulls de nens i nenes sobre el fet que allò que és impossible sovint en realitat no ho és i que el nostre potencial s'amplia quan ens esforcem. A nosaltres ens agrada dir que som magnificadors de la curiositat a nivell global. Us podeu preguntar què és un telescopi plegable. Doncs aquí veiem 3 exemples de telescopis plegables. Perquè em creieu, vull que els mireu, són aquí, després us els ensenyaré, els tinc aquí en el meu pupitre. Els telescopis plegables són el nostre producte estrella, el producte estrella de la nostra empresa. És un telescopi elaborat en paper que també inclou una lent d'un únic vidre, el que permet la magnificació òptica i ens permet veure bactèries d'una sola cèl·lula, costen menys d'$1. Les peces costen menys d'$1. Aquí tenim 3 versions del telescopi plegable. A la part de dalt, els dos a la dreta, són l'última generació més recent. I a l'esquerra hi veiem el telescopi plegable clàssic, el del centre és el clàssic i després tenim el
2.0. La lent clàssica és de 140x de magnificació a visió ocular, però també es pot observar directament a través del telèfon mòbil. En aquest cas es pot utilitzar la magnificació digital i arribar a una magnificació de 300x. Amb el telèfon mòbil també podem utilitzar una aplicació que nosaltres facilitem i que és de reconeixement facial i es pot traslladar la llum del telèfon al telescopi plegable i es poden fer projeccions. El 2.0 té 3 lents intercanviables entre 50, 140 i 350x. I què veiem amb un telescopi plegable? Totes les imatges que he posat aquí són exemples de coses que hem pogut visualitzar gràcies al telescopi i un telèfon mòbil. Potser la reconeixeran. A la segona fila, a la tercera columna, hi veiem una imatge de les cèl·lules de ceba. I a la tercera fila, a l'esquerra, hi veiem ous de mosquit i també hi podem observar aquí una imatge de pol·len. El fantàstic món de la microscopia està replet d'espècimens bellíssims com aquest. Més bonics encara quan els has pogut observar directament. La meravella de la telescopia no depèn de les mostres, sinó de les reaccions que generin les mostres. Us ho deixaré veure en primera persona. Es pot magnificar la curiositat? Thank you.
Microscopic samples Les mostres microscòpiques tenen la seva pròpia història sobre allò que veiem de manera quotidiana i que ens preocupa, que volem cuidar, com per exemple, podem examinar la microestructura dels insectes i de les plantes o podem veure els microbis presents en l'aigua que ingerim o podem analitzar els organismes que trobem a la part de baix de la cadena d'abastiment alimentari. En l'àmbit de l'agricultura podem analitzar el microbioma del terra o els efectes de la contaminació utilitzant ciència ciutadana. També podem examinar la repercussió que pot tenir en la salut un procediment determinat, analitzant la sang d'un individu, o podem analitzar el menjar que ingerim i veure si hi ha alguna forma de contaminació. Hi ha una forma pràcticament infinita de funcionalitats. Tenim una comunitat en línia, una pàgina web de la comunitat en línia. Tenim aquí la pàgina web on la gent comparteix els descobriments. Aquí en tenim 6. L'any 2015 algú va penjar les seves conclusions, com per exemple si un medicament és fals, és importat. També tenim un exemple sobre germinació del pol·len, que ens permet analitzar les diferents espècies de mosquit, analitzar també la sang humana utilitzant algues. L'abast és fonamental. Les eines que desenvolupem mai no ens permetran tenir un impacte en mils de milions de persones. Tot i que aquest sigui el nostre objectiu, algú ha de contribuir a la formació de les persones que acabin convertir-se en formadors per a les comunitats locals. Els hem d'oferir inspiració i una raó per la qual és interessant la microscòpia. Aquí tenim un seminari que va tenir lloc a la Índia, en una comunitat rural. Va ser bastant difícil arribar-hi. Vam formar aproximadament a 500 adults, nens i nenes, amb l'ajuda de 12 voluntaris. I la formació, evidentment, requereix de molta feina i de molta coordinació. Ara bé, la formació és molt important i, a més, és molt rellevant de cara a assolir la nostra missió. Aquí tenim alguns altres exemples de seminaris que hem dut a terme. Aquest també va tenir lloc a la Índia. El suport del govern de la Índia ha estat cabdal en la nostra tasca a la Índia. Ens han ajudat molt en tant que empresa, ens han ajudat també a organitzar els seminaris, tot i que rebem suport de moltes entitats. Hem pogut organitzar molts a la Índia i també a altres països del món. Hem format a milers de persones. I en relació al nivell d'interès que genera el producte entre l'alumnat, jo crec que la fotografia parla per si sola. Els telescopis plegables han estat utilitzats en llocs com pobles remots, en països en vies de desenvolupament i en grans universitats del nord, també en camps de refugiats, en zones de guerra, a la selva amazònica i en altres indrets. Hem comptat amb el suport d'aliats fantàstics que ens han ajudat a difondre la nostra eina arreu del món i a celebrar aquest tipus de trobades. Esperem que segueixi sent així en el futur. Aquí tenim un mapa que representa la nostra comunitat global. Hem distribuït aproximadament 2 milions de telescopis
plegables en més de 150 països arreu del món, i creiem que és una enorme oportunitat la que tenim, ja que anem augmentant el projecte i això suposa una enorme oportunitat de llançament de programes de ciència ciutadana i per poder fer recerca, que no seria possible d'una altra manera, tampoc amb tecnologies existents actuals que recullen... Nosaltres recollim dades de moltes regions, amb una eina que a més és científica i que, en fi, no seria raonable financerament fer-ho si no fos amb l'ús d'aquesta tecnologia de baix cost. La nostra visió seria arribar a mils de milions de beneficiaris. Per això ens caldrà un escalat en relació a la situació actual. Pel que fa a producció, hem de veure com podem entrar en contacte amb una gran comunitat ciutadana per tal de créixer en aquest àmbit de la producció. La nostra ambició, doncs, es veu inspirada per 3 aspectes. En primer, penso que si ho aconseguim, si aconseguim aquests 3 objectius, ho aconseguiríem. Primer, volem incloure en els nostres paquets la qüestió de l'art, no només fer microscopia, sinó també art. En segon lloc, pensem que la intel·ligència artificial pot ser beneficiosa i l'ús del machine learning per a contribuir a la identificació dels microorganismes o el material que s'estigui observant i també el desenvolupar aliances amb organismes que ens permetin crear conjunts de dades entre grups que utilitzen el telescopi plegable i quan puguem crear aquests conjunts de dades doncs es podran vendre a les organitzacions que ho necessitin i els diners que es guanyessin ens permetrien produir-ne més i distribuir-los gratuïtament. Com podem ajudar? Aquí tenim algunes notes sobre oportunitats, de com ajudar-nos. En primer lloc, ens poden ajudar donant-nos like a les xarxes socials o anant a la nostra pàgina web, a la que m'he referit anteriorment, i sumar-vos allà, i ser membres actius d'aquesta comunitat. També tenim productes que estan en venda, també acceptem donacions, ens calen més distribuïdors arreu del món i diferents punts de contacte per tal de fer la distribució d'aquests microscopis plegables, telescopis plegables. Qualsevol contacte serà interessant, poden organitzar també seminaris en les seves comunitats o compartir els seus pensaments i reflexions o idees sobre oportunitats o simplement ajudi'ns a traslladar aquesta idea entre els desconeguts i familiars sobre la feina que duem a terme i les oportunitats que implica. Tota la feina serà benvinguda. Moltíssimes gràcies.